grup de joves de l'aula de teatre Eduard Bartolí ha portat a la CATE aquesta versió lliure del diari d'Anna Frank. Em dic Anna Frank. Tinc 13 anys i vaig néixer a Alemanya el 12 de juliol de 1929. La meva dona, Edith, el senyor i la senyora Batán, i el seu fill Peter. I les meves filles, Margot i Anna. Sento que estigui tot tan desordenat. Per favor, no et preocupi. A més, tindrem temps a sobre per arreglar-nos. Amb el títol La casa del darrere, una desena d'actors i actrius sota la direcció de Laia Alsina recreen la vida d'unes famílies en una cambra secreta a Amsterdam per amagar-se dels nazis. Què fas? Vull treure'm això. No veus que no pots? No veus que si surts de fora sense l'estrella et detindran? I qui ha de sortir? També té, no. Aquí ja no la necessitem per res. Ja t'he dit que no sé ballar. Jo te l'ensenyo. No, ara li he donat a menjar moussi. Puc mirar? No, no li agrada que hi hagi ningú quan menja. Va, por favor. No! Amb el lema escrit en el programa demà, jo continuo creient que les persones són bones, que tenen bon cor, els alumnes de l'aula han recuperat el diari íntim escrit per la jove jueva durant la Segona Guerra Mundial, entre els anys 1942 i 1944, abans del seu trasllat als camps de concentració. Sóc molt covarda. Em pensava que ja havia perdut la por. Pensava que ja era gran i en la primera coseta que em passa vinc corrents a tu com una nena. Et vull a tu, papa, ni com és.